Té la paraula el senyor Pau. Gràcies. Nosaltres, en primer lloc, agrair l'acceptació de part de les aportacions que hem fet a aquest document, que recordem és el que fixa com tenen que actuar els mitjans locals davant d'una emergència. És a dir, que aquest document és important tindre'l i, si escau, aplicar-lo com cal. Lamentem, en canvi, que no s'accepte un parell d'al·legacions, de propostes que hem fet. Una seria, que considerem és important i preguem que se tingui en compte també en un futur, una seria, creiem que és fonamental fixar la periodicitat de simulacres en el temps. Fer un cada 3, cada 5 anys, però fixar-ho, perquè creiem que un simulacre és el que posa en pràctica este document. És important el simulacre perquè la gent sàpiga com actuar i igual o més important és l'avaluació posterior del simulacre. De res serveix aquest document si abans no el posem en pràctica i no assagem sobre ell. I és un punt que preguem almenys se tingui en compte en un futur. I l'altre que també considerem molt important és que s'especificara la formació de tots els participants en este document i sobretot cada quan repetir-la en el temps. Creiem que són paràmetres molt, molt importants. Reiterar la necessitat de que s'incorporen aquests punts, si no ara en un futur immediat, i nosaltres també votarem a favor d'aquest document.